Aquest edifici es va inaugurar el 1855. Primer va ser una fàbrica d'estampats i després de la guerra va començar a fabricar material bèl·lic. Això, però, va canviar ara fa 30 anys. Des de llavors, aquestes parets són la seu del Centre Cívic Casa del Rellotge i, per recordar-ho, han organitzat una exposició. L'Anna Saura ve als tallers de gimnàstica i resulta que havia sigut treballadora de l'antiga fàbrica de Can Ferrero. És a dir, que després de 50 anys segueix venint a la Casa del Rellotge. La Casa del Rellotge, com deia abans, hi participis d'una manera o d'una altra per part dels veïns, tothom coneix el centre, hi ha tingut una vinculació, alguna experiència, i a més hi ha la part de la memòria històrica, en el llegat de memòria històrica del barri, els jardins que tenen el nom de la fàbrica i la casa formen part del patrimoni del barri. Actualment, la Casa del Rellotge ofereix més de 30 tallers diferents i compta amb algun realment consolidat. Respiro, braços por el frente, subo, hombros. I són, per exemple, gimnàstica, tallers de pintura i d'arts plàstiques. Altres, com aquest taller d'informàtica, són més novedosos, però un bon exemple de la capacitat que ha tingut el centre cívic per adaptar-se als nous temps i donar resposta a les necessitats dels usuaris.